És un trastorn complex, molt heterogeni, que forma part del grup de trastorns del neurodesenvolupament, que són aquests trastorns que apareixen ja des d'intraúter, des de que el nen neix, i que li van acompanyant, és un trastorn crònic, per això, i li van acompanyant al llarg de la seva vida. Generalment es detecten als seguiments, els pediatres i les infermeres de pediatria, en el seguiment del nen sa, detecten en el nen que el desenvolupament no és un desenvolupament correcte o que no fan les coses que habitualment tocarien a les edats que estan avaluant. Altres vegades la detecció es produeix, per exemple, quan els nens comencen a anar a la guarderia i aleshores les persones que cuiden el que veuen és que hi ha dificultats en els temes de comunicació com en els temes de socialització. I també els pares, òbviament, que el que veuen, no, és que els seus fills no tenen, bueno, unes habilitats que en un moment determinat, no, són habituals, com un somriure, com un balbuceig o com fer un seguiment amb la mirada. I aquestes habilitats a vegades sí que les han aconseguit tindre, però en un moment determinat, quan comença el trastorn, el que fan és aturar-se, no, i d'alguna manera és com un tornar enrere. Per a part dels factors genètics, que indudablement estan influint i que poden ser diferents en cada cas, dintre dels diferents grups que formen part del trastorn de l'espectre autista, també es creu que hi ha factors ambientals. Alguns d'ells ja han demostrat la seva causalitat a l'aparició del trastorn, com poden ser, per exemple, l'edat, que els pares i mares siguin grans, majors, quan tinguin el fill, sobretot si és un primer fill. També l'ús de certs fàrmacs durant la gestació, moltes vegades perquè la mare no sap que està gestant i està rebent un tractament, com per exemple l'àcid valproic, que és un tractament per tractar l'epilèpsia. La majoria es basa en, primerament, psicoeducar, és a dir, explicar tant a les famílies com als propis nens el seu grau de comprensió variable segons l'edat, segons el desenvolupament que tinguin a les escoles, és a dir, als entorns on es mou el nen. Tota la sintomatologia, perquè no es facin interpretacions incorrectes de les seves conductes. La intervenció primerenca requerirà generalment de diferents professionals, depenent de l'afectació que tingui aquest nen, com poden ser a vegades els logopedes o els fisioterapeutes, més totes les intervencions més de caire psicològic o inclús algunes vegades fins i tot també de caire psiquiàtric, inclús amb medicació. Hi ha un tant per cent de persones que quan arriben a l'edat adulta han aconseguit la suficient autonomia com per poder, pues, estudiar fins i tot carreres universitàries i també poder treballar. El que sí que precisaran, i generalment durant bastant de temps, són determinats recolzaments, no, que li facilitin d'alguna forma la seva comprensió de l'entorn. No és només que donem, no, aquesta paraula de trastorn d'espectre autista, sinó que hem d'anar acompanyant i explicant en què consisteix, què cal esperar, perquè els pares d'alguna manera s'hi senten també més segurs en allò que fan. Jo crec que el primer missatge és que és positiu tenir un diagnòstic, perquè una vegada que tenim un diagnòstic podem dissenyar una intervenció. La intervenció serà variable i serà diferent depenent de cada nen, però el fet de saber què li passa, i això és així moltes vegades a la majoria dels trastorns, ens pot ajudar molt a saber què fer.